Què tal? Bona vesprada, benvinguts a Informatius ESAP. En la jornada d'avui anem a tractar notícies de patrimoni històric, medi ambient, societat, cultura i esports. Avui, 28 de març, s'hem alçat en les següents notícies. La expansió de la xilella fastidiosa ha arribat a la província de València, a les localitats d'Oliva i Villalonga, i ha fet saltar les alarmes en el sector agrícola de l'interior alacantí. L'equip de segona divisió Ontinyent Club de Futbol anuncia el cessament definitiu de la seva activitat futbolística mentre els jugadors i tècnics carreguen contra la directiva. L'Horta del Pouet de Campanar recuperarà prompte la seva memòria històrica gràcies a la contribució de Bioparc València, que rehabilitarà 2 alqueries amb més de 500 anys d'antiguitat. I el Coso multicolor no ha defraudat als centenars de persones, tant adults com xiquets, que es van donar cita el dijous en la ciutat de Castelló per a rebre la cavalgada més colorida de la setmana. I arrenquem les notícies d'aquest informatiu amb una notícia de medi ambient. La xilella fastidiosa ha avançat fins a arribar a la província de València i ha fet saltar l'alarma en el sector agrícola de l'interior alacantí. L'expansió de la xilella fastidiosa cap a altres zones de la comarca del Comtat no afectades fins ara i arribant per primera vegada a la província de València ha fet saltar més alarmes si cal entre el món agrícola i de l'interior alacantí. La bactèria afecta espècies arbòries, tot i que fins ara ha sigut detectat massivament en exemplars d'ametllers, no es descarta que puga donar el vot a altres. Un fet que preocupa i molt als productors de cireres de la comarca del Comtat, on aquest cultiu dona de menjar a moltes famílies en localitats de menys habitants. Els agricultors temen que la xilella colonitzi els seus exemplars i obligui a erradicar-los, tal com està establert des d'Europa com a tractament contra el bacteri. Mentre els productors de l'ametlla es veuen abocats a un procés de tala d'exemplars que, en el cas de continuar així, podria posar en perill tots i cadascun dels ametllers que existeixen a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Les comarques centrals, Ontinyent Club de Futbol, cessarà tota la seva activitat futbolística mentre jugadors i tècnics carreguen contra la directiva. L'Ontinyent Club de Futbol ha anunciat el cessament definitiu de la seva activitat futbolística, posant així punt i final a quasi 90 anys d'història. El club ho ha anunciat mitjançant un comunicat en la seva pàgina web oficial, on assenyala com motiu per a la dissolució la nefasta situació econòmica. En l'escrit assegura haver fet tot el possible per intentar revertir la situació i agraeix a l'afició, plantilla, cos tècnic i empleats tota la col·laboració prestada al llarg d'aquesta difícil temporada. La vesprada d'ahir també fou molt dura i trista per a jugadors i tècnics que després de reunir-se en l'estadi El Clariano emeteren el seu comunicat on evidencien que la decisió s'ha pres al marge de la seva voluntat i on carreguen contra la directiva de la que senten engañats. Que hasta el día de hoy hemos estado desempeñando nuestro trabajo con el máximo compromiso, profesionalidad y entrega, defendiendo y honrando este escudo cada domingo, a pesar de que se nos adeudan casi 3, 4 y hasta 5 meses en algunos casos. Han sido varios los jugadores que han tenido que costearse tratamientos médicos con el fin de seguir compitiendo. Y todo esto unido a la situación de desamparo total por parte de la directiva. Totalmente ausente en el día a día del equipo, como en los últimos desplazamientos a campos rivales. També deixaren clara la seva voluntat de seguir competint. Y que si no lo hacemos es por la decisión del club de llevar a la desaparición al Ontinyent Club de Fútbol y a sus casi 90 años de historia. En todo este tiempo nos hemos sentido engañados por Luis Ortiz y todos los gestores que han pasado por el club, con constantes promesas incumplidas.
Les úniques paraules d'agraïment foren per a l'afició i AFE, Asociació de Futbolistas Espanyols. Agradecer a la afición, que ha sido el mayor patrimonio del club, el apoyo mostrado, en el convencimiento de que ellos siempre han reconocido nuestro compromiso y nuestro trabajo en el terreno de juego. Estamos seguros de que sabrán pedir responsabilidades de lo sucedido a quien corresponda. Y por último, queremos agradecer a AFE el constante apoyo en todo momento, trabajando a nuestro lado con el fin de encontrar una solución definitiva. Hasta siempre, Ontinyent Club de Futbol. Amb la dissolució del club, l'Ontinyent, que ocupava la 17a posició del grup 3 de segona divisió B, perdria els resultats de la segona volta de Lliga. Tots els seus rivals rebrien automàticament els 3 punts, mentre que els resultats de la primera volta es mantindrien. A més, hi haurà un aplaçament de descens en la classificació. L'Horta del Pouet de Campanar recuperarà la seva memòria històrica gràcies a la contribució de Bioparc València, que rehabilitarà 2 alqueries amb més de 500 anys d'història. L'Horta del Pouet de Campanar recuperarà prompte la seva memòria històrica gràcies a Bioparc. El Parc Valencià iniciarà pròximament la rehabilitació de 2 alqueries amb més de 500 anys d'antiguitat. L'objectiu és retornar a la ciutat de València una part del seu patrimoni arquitectònic i cultural. Y en este caso queríamos, pues recrear los usos y costumbres de la huerta, descubrir realmente lo que teníamos, que la verdad es que hemos encontrado un tesoro. Era un conjunto que en principio no tenía interés arquitectónico y hemos descubierto que va a ser una de las únicas construcciones de adobe sobre una planta de barracas que existe en la Comunidad Valenciana. El origen de la Casa Figuerols eran 5 barracas que se reconvierten en casas con recrecido, se reconvierten a principios del siglo XX, però mantienen també sus muros de adobes. L'Alqueria del Rei és un conjunt de cases del segle XV on encara es mantenen les seues estructures originals. Allí s'instal·larà la seu de la Fundació Bioparc, alhora que es dota d'un ús educatiu i cultural. Una parte va a ser la sede de la Fundación y otra parte importante, una zona expositiva donde se recrea y se revierta ese conocimiento de los usos y costumbres de la huerta, de cómo vivían las personas aquí, a qué se dedicaban. La Alquería del Rey, por lo que los estudios que hemos ido realizando, es un edificio que se construye en el siglo XV, un siglo XV avanzado, y que mantiene prácticamente todas sus estructuras originales, de sus muros, de sus escaleras. En el cas de la Casa Figuerols, el seu ús estarà relacionat amb la ruta de la seda, i és que la rehabilitació servirà per a recuperar la gusanera que hi havia en el seu interior. Ahí haremos unos talleres de gusano de seda, incorporaremos esta alquería en la ruta de las alquerías de la ruta de la seda que tiene ya el Ayuntamiento de Valencia para hacer una visita guiada. Y luego, el conjunto de alquerías de Figuerols, como he dicho, que las vamos a rehabilitar de una manera muy particular y con mucho cuidado, va a ser una recreación natural de cómo eran los usos y costumbres de los que habitaban realmente esas alquerías. La rehabilitació, dotada d'un cost pròxim al €1,500,000, arrencarà previsiblement abans de la finalització de l'any. L'objectiu és no demorar-se en les obres més de 12 mesos per obrir entre finals de 2020 o principis de 2021. Alcoi comptarà només en una sola ajuda de la Generalitat per a la reforma de la zona de primeres aigües del Molinar. La ciutat d'Alcoi haurà d'afrontar amb l'única ajuda de la Generalitat el projecte de reforma de la zona de primeres aigües al Molinar. Allí l'Ajuntament vol crear un centre d'interpretació de la primera indústria valenciana, nascuda al segle XVIII a aquest indret alcoià, a més de consolidar 2 dels molins de la zona. El projecte optava a entrar dins de les ajudes que el Ministeri de Foment destina a projectes culturals, identificades com programa 1,5% cultural. Ja l'any passat, la ciutat dels Ponts es va quedar també fora d'aquestes ajudes en el cas de la reforma de l'illa de Rodes, pel que són ja 2 anys consecutius sense rebre ajudes a pesar dels projectes culturals presentats. Així les coses, serà l'Ajuntament el que haurà d'afrontar el gros del projecte aportant poc més de 700.000 euros i de 1,2 milions en què està pressupostat el projecte. La resta, vora $500.000, corre a càrrec de la Generalitat Valenciana. L'Ajuntament de La Mata ha traslladat les seues oficines a la zona de la parròquia, un conveni signat amb el Bisbat que permetrà rehabilitar aquest edifici.
El motiu del canvi ha estat la dificultat d'accés a l'antic consistori, ja que presentava unes escales que dificultaven l'arribada a l'oficina. Per tant, el local, que fins ara era l'Ajuntament, ara esdevindrà una sala polivalent. Cal dir que en esta planta continuarà estant l'oficina de la Unió. Bueno, per fi ja podem dir que les oficines del poble estan a la planta baixa de l'antiga casa de l'església. El fet de baixar l'ací és que l'accés que hi havia a l'Ajuntament, que era un puesto molt bonico, molt antic i quasi mos dol, però passa que l'accés hi havia unes escales que la gent major era molt complicat pujar. Doncs vam pensar que a la planta baixa d'ací de l'antiga casa de l'església és un puesto molt adequat per fer les oficines de l'Ajuntament. La veritat que ens ha quedat un puesto molt bonico i estem molt contents de l'obra que han fet. Pel que fa a l'antiga casa de l'església, ara compta amb 3 plantes. La planta baixa albergarà les noves oficines municipals. Les altres dues, una serà per a l'església i l'altra per a llogar. El cost total de la reforma ha ascendit a uns 500.000 euros. Avui es compleix el 80 aniversari de la partida del vaixell Stanbook, que portava 3.000 republicans que fugien d'Alacant. L'Ajuntament ha volgut homenatjar-los. El capitán Archibald Dixon, un viejo carbonero al mando del buque británico Stanbrook, decidió ahora, hace 80 años, salvar la vida de cerca de 3.000 republicanos que esperaban en el puerto de Alicante la oportunidad de sobrevivir tras una guerra civil perdida. Tal día como hoy, 28 de marzo, miles de personas vieron partir a sus compañeros y familiares con la certeza de que en tierra les esperaba un destino muy diferente. Conmemoramos el 80 aniversario de la salida del último barco al exilio después de la Guerra Civil de toda España. Es el buque Stanbrook, se fue con casi 3.000 pasajeros y después de ese ya no pudo irse nadie más. Quedaron más de 5.000 personas aquí donde hoy estamos esperando que alguien solucionara su problema, no lo solucionó nadie y estrenaron por desgracia también el primer campo de concentración después de la Guerra Civil, que es el campo de concentración de los Almendros, en la zona de la Goteta actual. Desde el consistorio alicantino se ha realizado un acto conmemorativo donde a través de la danza se ha escenificado el dolor y los momentos de incertidumbre vividos. Se ha rendido homenaje con flores que recordaban tanto a aquellas personas que huyeron de su tierra como los que tuvieron que sufrir el cautiverio y la muerte. Aunque el exilio fue duro, también lo fue el volver a un país totalmente diferente al esperado. Así lo cuenta Carmen, nieta de un republicano cuya vida no fue fácil en la colonia francesa ni a su regreso a España. Cuando éramos pequeños no nos contaban nada, sino cuando venía algún tío mío o algo, pues como pequeños psicotillas que éramos, nos poníamos en la escalera a oír de qué hablaban. Ya te digo, en el colegio decían que mi abuelo era rojo y eso para nosotros era los rojos con lo malos que eran. ¿Cómo va a ser mi abuelo rojo si con lo bueno que es? Mi abuelo regresó en el 60 y lloró de ver la España miserable, pobre que teníamos. No había televisión, aún se lavaba con una cosa que era como greda, no había detergente, la gente no tenía frigorífico. O sea, estábamos por 50 años por detrás de Argelia. Argelia francesa, claro. Alicante fue el último aliento de la guerra civil. Nuestra ciudad forma parte de la historia reciente de España y no debe olvidarse, aunque muchos quieran encajonarla o emborronarla, como ha sucedido hoy tras un acto vandálico que no ha logrado empañar el homenaje. Mi más absoluto rechazo, repulsa a los actos vandálicos que en definitiva lo que tratan es de empañar algo que es absolutamente todos. Por eso me molesta particularmente cuando no se hacen las formas. Hay muchas formas de manifestar a lo mejor la discrepancia, pero no se puede aceptar nunca ni el vandalismo, ni la violencia, ni la intolerancia. Existen muy pocos supervivientes de este día fatídico, una jornada donde el Mediterráneo fue testigo de la salvación y la condena de miles de personas. L'Ajuntament de Morella i la Penya El Bou signen de nou un conveni per als actes taurins. En aquest cas, la Penya s'encarregarà dels bous de Sant Roc en especial, a més del concurs de retalladors i emboladors. Després de molts d'anys amb el mateix conveni de col·laboració, l'Ajuntament de Morella i la Penya El Bou han decidit renovar-lo. Per tant, amb aquest nou acord, la Penya s'implica plenament en tots els actes taurins del municipi, especialment en els bous de Sant Roc i el concurs de retalladors i emboladors que es programen cada any. L'Ajuntament de Morella, per la seva part, col·laborarà econòmicament en el manteniment de la seva activitat. Agrair tot el treball que fan i l'ajuda
que presten pel desenvolupament de les festes d'agost i també les iniciatives que directament porten a terme com pot ser el concurs de retalladors i emboladors i alguna activitat més dins de les festes d'agost. Ja sabeu que els últims anys també se va ampliar en aquesta festa que fan al barri de Sant Joan i a més enguany és un any especial també per la penya perquè fan 30 anys des de l'Ajuntament. El que fem és un conveni on per una part la penya al bou ajuda al bon desenvolupament de totes les activitats taurines que se fan durant tot l'any i l'Ajuntament a través d'una ajuda econòmica també fem que la penya al bou pugui escollir i ajudar en tot el tema dels animals que fan falta per les festes d'agost i els altres actes. Alacant, punt de trobada, tindrà lloc per primera vegada aquest cap de setmana on es desenvoluparan activitats lúdiques, educatives i culturals. Conciertos, gaming, iniciación a la vela y exposiciones son algunas de las actividades con las que podremos disfrutar este fin de semana en la primera edición de Alicante Puerto de Encuentro. El Puerto de Encuentro abre sus puertas desde hoy hasta el 31 de marzo con el objetivo de mantener vivo el espíritu de la Vuelta al Mundo a Vela con diferentes actividades que esperan atraer hasta 50.000 personas. La ciudad se ha convertido en sede de salida de la Ocean Race en 4 ocasiones y ya ha empezado la cuenta atrás para la próxima edición en 2021. El evento Puerto de Encuentro, que nace como una manera de darle continuidad a las distintas ediciones de lo que antes era la Volvo Ocean Race, que ahora es Ocean Race, ha cambiado, ¿no? Antes era cada 3 años la edición y ahora es cada 4 años. Lo que se pretende es generar un hito de evento que le llamamos como mig any entre edición y edición, que son estos 4 días que ahora hacemos en el puerto de Alicante. Durante los 4 días del evento, el recinto recreativo ubicado en los muelles 10, 12 y 14 del puerto de Alicante cobrará vida y esperará que miles de visitantes disfruten de la amplia oferta. Hemos montado en barcos, hemos hecho un taller sobre plásticos, hemos estado en la zona de gaming, que eso les ha encantado, sobre todo a ellos. Luego hemos estado haciendo unas actividades visitando un barco por dentro, hemos visitado la nave Victoria y luego hemos tenido un tiempo de tiempo libre que ellos han disfrutado de bailes, deportes y demás. Entre las actividades destacadas se encuentran el show cooking, los desfiles étnicos y el bautismo de mar, donde se podrá navegar por la zona acompañado de los monitores en barcos veleros. Aprenden que el equilibrio es muy importante, es de las primeras cosas que aprenden, y términos introductorios, es decir, a veces los nombres de la terminología náutica básica, las partes del barco, los nombres de las direcciones de los vientos, de dónde viene el viento y de qué manera se puede llevar un barco, con el timón, con las velas, con el peso. Alicante Puerto de Encuentro es un lugar abierto a todo el público desde las 10 de la mañana hasta las 8 de la tarde con entrada gratuita y a partir de las 9 de la noche darán comienzo los conciertos de música. Oliva arrencarà la 8a ruta de les tapes que tindran lloc en la localitat en 11 establiments. Avui divendres, Oliva enceta en la seva 8a ruta de les tapes, un esdeveniment gastronòmic que posa en marxa Gastroliva en col·laboració amb Oliva Turisme i on s'han sumat 11 establiments per a aquesta edició. El Lenyador, Superset, Porta del Sol, Paco Soqueta, L'Envic, Cafeto, Matías, El Cordobès, Olímpic, La Duna i Nou Oficina. Com bé siguent costum, en Oliva ens agrada molt disfrutar de la festa i ens agrada més encara disfrutar de la gastronomia. I què millor manera per a portar endavant aquests gustos de tota la població local i també dels turistes que celebrant una ruta de tapes que recorrerà el municipi d'Oliva per establiments col·laboradors de l'Associació de Gastroliva que han brindat el seu suport per a promocionar la gastronomia local. Cada divendres, de 8 a 12 de la nit, es podrà degustar, a part de les típiques tapes, 2 creacions gourmet realitzades especialment per a l'ocasió. Galta de vedella al vi negre sobre llit de creïlles al pobre o figatell de sèpia sobre llit de verdures de temporada en tempura són algunes de les creatives propostes que es poden assaborir amb un quint de Cruzcampo especial per 3 euros. Convidar a tota la gent de la comarca de la Safor, de la Marina, i crec que va ser un èxit. Gràcies a tots els restaurants de l'associació de Gastroliva i anem a fer lo possible per tirar amunt
que un poquet està un poquet afonat, però bueno, poquet a poquet anem fent coses. Totes les tapes estan recollides en un catàleg de butxaca que compta amb tota la informació com la proposta de cada local amb imatges i la seva descripció. Està disponible en les webs de Gastroliva i Oliva Turisme i en la Turistinfo. Aquest llibret, com podran veure, hem preparat unes bolsetes en informació turística i tota la informació sobre la ruta d'etapes. N'hi ha 11 restaurants participants i al final n'hi ha un plànol en totes les ubicacions perquè és una ruta i per tant és necessari que estigui localitzat tot en un mapa per tal de poder-la realitzar com cal. La ruta de les tapes està promocionada per Cruzcampo a través de la comercial Agut Quirós d'Oliva. La tercera edició al Cosebre Yankee tindrà més presència de camions i cotxes americans. Del 12 al 14 d'abril estaran exposats al Passeig Les Fonts d'Alcocebre. La tercera edició del Cosebre Yankee augmenta la presència de cotxes americans i camions. Aquesta trobada tindrà lloc els dies 12, 13 i 14 d'abril i estaran presents clubs de diferents punts de la geografia espanyola i 10 tracks americans. Com en les anteriors edicions, el públic podrà observar i gaudir dels vehicles que estaran exhibits a l'aparcament del Passeig de les Fonts d'Alcocebre. Així ens ho expliquen els organitzadors d'aquesta trobada. És una prova que s'està consolidant d'una manera interessant perquè té molta acceptació per part de tant dels cotxes americans com sobretot, a mi, jo és que soc molt apassionat, ell ho sap, pel tema dels camions, que és molt d'espectàcul, són bitxos molt grans, entonces és difícil juntar tants camions i això és una cosa que penso que està orquestada per la bona gestió que fa Justi durant tot l'any, que va visitar altres clubs de tota Espanya, entonces ell té bona relació amb tota aquesta gent y bueno, nos va a oferir la posibilidad de hacerlo así, ya digo, es de la tercera edición. De momento vienen, pues como el año pasado, vienen amigos del Mustang de Barcelona, vienen el Club Jorbe Racing de Barcelona también, el Club Levante de Valencia, American Car Castellón, de Madrid viene un grupo pero no tengo el nombre, este año vienen de Santander también gente, y lo que son camiones tenemos ya 18 apuntados. Cal destacar que com a novetat se celebrarà una exhibició de força a càrrec d'experts en traslladar elements de gran pesatge. També s'instal·larà un mercat amb productes relacionats amb el motor. Ens apropem ara al Teatre Olímpia, on fins el 7 d'abril estarà l'obra La culpa amb Pepón Nieto de cap de cartell i Juan Carlos Rubio com a director. La història d'un psiquiatre penitent que paga pel que ha fet i, sobretot, pel que no ha fet, aterritza en el Teatre Olímpia de València de la mà del director Juan Carlos Rubio. Després del seu èxit a Broadway en els escenaris madrilenys, La culpa arriba a València per a fer pensar. Es un teatro necesario porque no solamente divierte y entretiene, que me parece que es fundamental, sino porque también te hace pensar, y pensar es muy interesante. Es una función que genera mucho debate y que te hace ponerte en la situación de los personajes totalmente. Pepón Nieto dona vida al protagonista de l'obra en un muntatge basat en The Penitent, del novel·lista estadounidenc David Mamet, un psiquiatre que pateix una persecució mediàtica i social després de negar-se a declarar a favor d'un jove pacient responsable d'una massacre, la qual cosa provoca que la seva vida doni una volcada de 180 graus. Me siento identificado con muchísimos momentos de la función, aunque yo personalmente estoy muy alejado del personaje. Ana Fernández, Maui Mira i Miguel Hermoso completen el repartiment de l'obra que es va estrenar ahir dijous en el Olímpia. Nieto i Fernández van ressaltar durant la roda de premsa prèvia a l'estrena que es tracta d'una obra que exigeix un espectador actiu. Que es un Mamet, y un Mamet siempre hay que verlo. Luego porque creo que el actor protagonista y Miguel Hermoso y Maui Mira se lo merecen. Es un público maravilloso, como ha demostrado también la rueda de prensa. Es un público amante del teatro y eso es lo que una actriz quiere encontrar, siempre. La culpa és la tercera obra de Mamet que representa Espanya, després dels èxits de Nina de Porcellana i Rases, i estarà en el Teatre Olímpia fins al 7 d'abril. I finalitzem les notícies d'aquest informatiu amb una notícia de la Magdalena, on el Coso Multicolor va congregar ahir a milers de persones que no volien perdre's aquesta cabalgada colorida. El Coso Multicolor no va defraudar als centenars de persones, tant adults com xiquets, que es van donar cita el dijous en la ciutat de Castelló
per a rebre la cabalgada més colorida de la setmana. En la desfilada van participar més de 20 carrosses que estaven representades pels membres de les DNU Gallates, a més de la Naviolant d'Hongria, Andrea Sánchez Berchili, amb les seues dones de companya i les reines de les festes, Natalia Palacio i Natalia Collazos, amb les seues respectives cors d'honor. Tot amenitzat amb les bandes de música internacionals. El Coso va comptar amb més de 8.000 quilos de confeti que van omplir els carrers de Castelló i van amenitzar la vesprada dels habitants de la Plana. I aquestes han sigut les notícies del dia d'avui. Els esperem el dilluns a la mateixa hora per oferir més notícies que envolten tota la comunitat valenciana. Ara ens despedim i els deixem amb les imatges del dia. Molt bona nit i bon cap de setmana.